Les escoles de Balaguer han començat aquest dimecres les visites als gegants i gegantes de la ciutat, una activitat que forma part del Pla Municipal de Dinàmica Educativa i que es fa en motiu de la proximitat de la Festa Major, les festes del Sant Crist. Aquestes visites les realitzen els alumnes més petits dels centres escolars de Balaguer i es fan al vestíbul de la Casa de la Pairia. L'activitat inclou un format interactiu amb una visita guiada i dinamitzada per un professional del Centre de Recursos, Eric Berga. Els alumnes des de P3 i fins a primer, a més dels de l'Escola l'Estel, coneixen el rei Jaume, la comtessa Aurembiaix, l'Otonet i la Bepeta, lo Pageset i la Pageseta o lo Sereno, entre altres. Eric Berga ha explicat a Ràdio Balaguer que l'objectiu d'aquesta activitat és que els alumnes coneguin els gegants per fomentar aquesta activitat cultural. L'objectiu és que vegin els gegants, que els coneguin, que els respectin i és una manera de fomentar aquesta activitat cultural, popular de la ciutat de Balaguer, provocant això, que els infants tinguin ganes de sortir al carrer i perpetuar una mica aquesta tradició. Durant la visita es proposa una història als infants per tal que interactuïn ajudant els gegants a resoldre un problema amb la seva roba. Hi ha escoles que ho han treballat prèviament perquè des del Centre de Recursos Pedagògics disposem d'uns materials perquè puguin treballar-ho a l'aula, però en el cas dels centres que no ho han fet, igualment poden venir avui a fer aquest taller que bàsicament és un conte, és una història que els expliquem en què els gegants han tingut un petit incident en què se'ls han barrejat totes les seves peces de roba i per tant hem de solucionar aquest problema perquè puguin sortir a ballar la setmana vinent i és aquest conte participatiu que fem amb els infants. Paral·lelament, els grups que són molt nombrosos fan una sèrie de jocs manipulatius. En aquest primer dia han estat els alumnes de l'Escola La Noguera i els de l'Estel els que han fet l'activitat. Els propers dies hi passaran la resta de centres.